Tota política de millora urbana ha de fer front a una contradicció. Quina és aquesta contradicció? El fet de que qualsevol intervenció que nosaltres portem a terme en una ciutat té efecte sobre els preus del sòl i de l'habitatge. Si nosaltres posem per cas, millorem l'accés a un barri on no hi havia metro i ara n'hi ha. Si nosaltres en un barri on no hi havia centre d'assistència primària aconseguim de posar-ne, no? Si els veïns amb la seva pugna i amb la seva la seva organització aconsegueixen mantenir una vida cultural, una vida associativa important al barri, no? Tant les qüestions d'accessibilitat, doncs, com les qüestions d'equipaments, com la mateixa organització i personalitat del barri, això es reflecteix en els preus del sòl i l'habitatge. Fa el que el barri més desitjable. Ara bé, com abans dèiem, els preus del sòl i l'habitatge actuen com un filtre a l'hora de donar possibilitats o no a les persones de triar el seu lloc de residència. De tal manera que, com més alts són els preus, hi ha grups socials que tenen famílies per individus que tenen dificultats per accedir a trobar habitatge en aquest barri. Això podria portar, no, a la contradicció de que uns veïns promouen la millora del seu barri i aconsegueixen que l'administració s'hi comprometi i la porti a terme, i això tingui com a efecte, no, que o ells mateixos, o els seus fills, o persones que són com ells, no puguin accedir a l'habitatge d'aquest barri perquè els preus hagin pujat. Això ens podria portar a la paradoxa de no poder fer res de res, diguem-ne, no? Mentre subsisteixi el mercat del sòl i l'habitatge, no podem intervenir en res a la ciutat per por de que se'ns produeixi aquesta situació. Esclar, hem de sortir d'aquest atzucac, no? Perquè és evident que no ens podem conformar a viure en males condicions de vida, no? per el temor dels efectes perversos d'allò que puguem fer. Però, per tant, què és del que es tracta? No es tracta de renunciar de cap manera a millorar les condicions, però es tracta al mateix temps de governar les transformacions. Governar les transformacions que generen els processos de millora urbana. Això què vol dir en concret? Vol dir, primer, que tota intervenció de rehabilitació o de remodelació ha d'anar indissolublement unida a una política d'habitatge, per fer l'habitatge assequible, per intervenir sobre els preus de l'habitatge en aquell barri. I això és una política general de ciutat, eh? Això vol dir polítiques, doncs, que promoguin l'habitatge assequible, que promoguin l'habitatge públic, que promoguin les noves formes de tinença d'habitatge a la ciutat i en el barri en concret. Primera qüestió, doncs, habitatge. Segona qüestió, que nosaltres intervinguem no només activament en l'habitatge, sinó que intervinguem també pel que fa a l'evolució dels preus de l'habitatge ja construït. Això tenim diversos mètodes. Quins són? Per exemple, el mètode del tanteig i retracte. Què és aquest mètode? Doncs és ben simple, no? Nosaltres definim en un àmbit una prelació de l'administració a l'hora de adquirir els habitatges que es venen. En Joan li ven amb el Pere un habitatge en un àmbit que nosaltres hem definit de tanteig i retracte. Li ven a un determinat preu. Va anar cal notari. El notari, per el fet de que l'administració ha declarat aquell àmbit de tanteig i retracte, ho comunica a l'Ajuntament. I l'Ajuntament té la primera opció de compra. Per tant, si ho venia sent, l'Ajuntament pot dir em convé d'adquirir-lo i l'adquireix. Per què és positiu fer això? Primer, perquè sabem el valor que es produeix en les transaccions. Segon, perquè si les transaccions es produeixen a uns preus que són diguem-ne, interessants per a l'administració, aquesta pot anar consolidant un parc públic d'habitatge, que es ve a ajuntar aquell habitatge protegit del que hem parlat, etc. Tres, hem de rellençar el debat sobre la propietat pública del sòl i veure de quina manera nosaltres podem accedir a tenir més sòls públics. Quin avantatge té això? Doncs té l'avantatge de que si l'administració té més sòl públic, això atempera els preus del conjunt de la ciutat. I finalment hem
d'implicar, com dèiem abans, de manera molt profunda els veïns en els projectes de gestió. De tal manera que veïns i administració plegats vagin monitoritzant els processos d'organització. És ben veritat que els problemes del que s'ha anomenat la gentrificació, no? En molts dels barris en què estem intervenint, en la gran majoria dels barris que estem intervenint, no és que no hi sigui, sinó que es troben molt, molt llunyans de ser-hi. Però és indiscutible que s'ha d'estar amatent a aquesta qüestió i, per tant, governar les transformacions que es derivin dels processos de millora urbana.